i no s'ha produït. Estem en condicions d'augmentar la inversió i, per tant, que l'Ajuntament de Barcelona faci el que ha de fer l'administració quan pot, i l'Ajuntament de Barcelona pot perquè està sanejat, que és tirar del carro, i per tant no disminuir la inversió, sinó augmentar-la, i per tant posar la carn a la graella i fer de motor perquè les petites i les mitjanes empreses, perquè s'activi el mercat, perquè hi hagi moviment a partir dels encàrrecs, els concursos que es pugui fer per part de l'Ajuntament, és a dir, augmentar la inversió i no s'està produint, i no incrementar el deute, cosa que està també complint-se bastant. I diu, no, però això és com la quadratura del cercle, no? O sigui, el seu secret quin és, no? Com és possible que no augmentem el deute, que augmentem la inversió i baixi una mica el que és la pressió fiscal? Doncs per el que li he dit abans. Aquest és un ajuntament que ha sabut estalviar, que ha sabut disminuir la seva pressió, ha sabut disminuir tot el que era el deute que tenia acumulat. Vostès saben que els Jocs Olímpics ja estan pagats, vostès saben que el fòrum es va fer toca terra, és a dir, que no ha generat gens de deute, etc. I per tant, amb la mateixa fórmula, rigor, contenció de la despesa corrent i lluita contra el frau, dona marge per fer el que nosaltres demanem en els pressupostos de l'Ajuntament.